la seva col·laboració com sempre. I us recordem que diumenge vinent a les 6 de la tarda podreu veure un magnífic espectacle d'esbar de l'Esbar Mollet, Quan el mal ve d'Almansa, al Teatre de Sarrià. I ara, per cloure aquesta ballada, l'Albert Soler ens explicarà el significat d'aquestes banderes, d'aquestes senyeres. Moltes gràcies a tots per la vostra col·laboració. Molt bones tardes, sardanistes. Aquesta última sardana que ballarem tots onejant la bandera, la senyera nostra, és un acte de cloenda de la capital de la sardana que va estar a Barcelona durant tot l'any. El proper cap de setmana s'inicia a la capital de la sardana, que serà a Calella. Calella de la Costa s'iniciarà el que és la capital de la sardana 2015. Sisplau, tots ondejant la nostra senyera, ballarem l'última sardana i amb la cloenda de lo que és Sarrià per l'any capital de la sardana. Bones tardes i visca la sardana!